Hola, bona tarda, Gemma. Doncs sí, ha començat aquesta sessió plenària, la primera, com deies, del mandat 2023-2027, on es donarà compte del cartipàs municipal, l'estructura organitzativa que tindrà en els propers 4 anys l'Ajuntament de Santa Perpètua. Abans de donar compte d'aquest cartipàs, l'alcaldessa de Santa Perpètua donarà lectura a un acord de la Junta de Portaveus amb motiu del Dia Internacional del Dia de l'Orgull LGTBI. Molt bé, doncs molt bona tarda, benvinguts i benvingudes al ple ordinari de la Corporació. Començarem amb la lectura d'una declaració institucional de commemoració del 28 de juny, Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQ+, lesbianes, gais, transexuals, bisexuals, intersexuals i queer. Des del 28 de juny de 1969 han estat molts els avanços que ha viscut la societat en el terreny dels drets del col·lectiu LGTBIQ+. Malauradament, pertany a aquest col·lectiu, encara està penat en presó o en pena de mort en 67 països. En el nostre país és legal el matrimoni entre les persones del mateix sexe des del 3 de juliol del 2005. Es va convertir en el tercer país del món en legalitzar-ho. Només som una vintena d'estats on és legal formalitzar aquestes relacions. Mig segle després, a nivell de documentació institucional, també ens queda molta feina. Encara, els col·lectius de famílies homoparentals i monoparentals es troben amb moltes mancances quan parlem de la documentació necessària per fer qualsevol tràmit. És un acte senzill per a les famílies heteroparentals, però en el cas de les altres tipologies de famílies són documents que en molts casos s'acaben omplint de paraules que no representen les condicions de les seves famílies. Estem parlant de, per exemple, preinscripcions i inscripcions a les escoles a totes les etapes educatives, on es demana el nom del pare i mare de l'alumnat, inscripcions i o matrícules en activitats extraescolars de qualsevol disciplina, on passa el mateix. També en el moment de registrar els diferents descendents de la parella i o en tràmits d'alta o baixa de qualsevol servei públic o privat. L'Ajuntament de Santa Perpètua està dins dels municipis que en la seva documentació ja té en compte aquesta no discriminació i que està revisant i canviant aquella documentació que no és de nova creació. Un altre camí complicat per a aquests col·lectius és el fet de poder formar una família. En el cas de parella de lesbianes o mares solteres, poden optar a tractaments d'IA, inseminació artificial, i o FIV, fecundació in vitro. En el cas que físicament la dona o dones puguin sotmetre's a aquests tipus de tractaments emparades per la llei 14/2006. També, en el terreny de l'adopció, encara les famílies homosexuals continuen tenint problemes, tant a nivell nacional, llei 9/2018, com en les adopcions internacionals, on només uns pocs països obren les seves fronteres a famílies homosexuals i monoparentals. Aquestes últimes patint una doble discriminació per si està formada per una dona o un home. La realitat és que els homes de famílies monoparentals estan posats al final de les llistes d'adopcions. A mig camí de l'any 2023 i en un context com l'europeu, hauríem d'haver superat qualsevol debat ideològic i polític sobre els drets individuals de qualsevol col·lectiu en matèria de drets fonamentals. És una obligació que tenim les administracions i la ciutadania com a col·lectiu per poder garantir aquests drets. Des de la Regidoria d'Igualtat i Drets Civils vam impulsar l'aprovació durant el 2022 del primer Pla de Diversitat Afectiva, Sexual i de Gènere de Santa Perpètua i hem consolidat el nostre servei SAI, Servei d'Atenció Integral, per donar respostes al col·lectiu LGTBIQ+, com a resposta a aquests reptes presents i futurs. Per totes aquestes raons, els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Partit dels Socialistes de Catalunya, Partit Popular i Ciutadans, declarem: primer, tornar a instar el Govern de la Generalitat i de l'Estat espanyol a la modificació dels documents susceptibles de discriminació a les famílies homoparentals i o monoparentals, com per exemple la llei 9/2018 del Código de Família, on es discrimina en el seu contingut i continent a qualsevol tipus de família fora de les heterosexuals en matèria de drets d'adopció.
Segon, des de la Regidoria d'Igualtat es compromet a revisar tota la documentació administrativa. I tercer, demanar als partits polítics una actitud i comportament responsable en totes les seves manifestacions públiques, deixant de banda la crispació i les lluites partidistes en reivindicacions de la pròpia ciutadania. Santa Perpètua de Mogoda, 29 de juny de 2023. Molt bé, doncs, havent donat lectura de la declaració, comencem amb els punts de l'ordre del dia del ple que, si els sembla, els explico com funcionarà. Iniciem el ple extraordinari de Cartipàs i Organització de l'Ajuntament i en primer lloc explicaré el funcionament d'aquesta sessió plenària. Els proposo que es faci una presentació de tots els punts de l'ordre del dia, és a dir, dels decrets a donar compte al ple i dels decrets que requeriran votació. Aquests últims, encara que es presentin de forma conjunta, es votaran de forma separada un per un. Una vegada feta la presentació dels punts de l'ordre del dia, a donar compte al ple per part del secretari de la corporació, li passaré la paraula al ponent del govern local per fer l'exposició conjunta del contingut dels punts de l'ordre del dia sotmesos a votació. Seguidament, obrirem un primer torn de paraules dels portaveus dels grups municipals de menor a major sobre el contingut dels punts de l'ordre del dia del ple. Si fos necessari, obriríem un segon torn de paraules dels portaveus. El nou ROM estableix que la presentació de cada punt pot tenir una durada màxima de 5 minuts i la primera resposta dels portaveus dels grups municipals de 3 minuts, els que pot respondre el ponent amb una mateixa durada de 3 minuts. Després, es pot obrir un segon torn de paraules amb una durada màxima d'un minut. Tal com es diu en l'article 66 del nou ROM, exposició i votació dels punts de l'ordre del dia, tant la presentació com les respostes dels portaveus dels grups municipals poden ser més àmplies per raó de la transcendència dels punts que es tractin al ple. És evident que els punts que avui es tractaran al ple són punts d'una transcendència especial i, per tant, les durades de les intervencions podran ser més llargues. No obstant això, demano tant al ponent com als portaveus dels grups municipals prudència en la utilització del temps assignat. A continuació, passarem a la votació dels punts de l'ordre del dia que ho requereixen un a un. En primer lloc, li passaré la paraula al secretari de la corporació per descriure els decrets a donar compte al ple. I, una vegada feta aquesta exposició, li passaré la paraula al senyor Delino Macías, que actua com a ponent i portaveu del govern local, dels punts de l'ordre del dia que es passaran a votació. Per tant, secretari, tens la paraula. Sí, el primer punt és donar compte de la constitució dels grups municipals. Els grups que s'han creat, d'acord amb l'article 40 del Reglament Orgànic Municipal, són els següents: el grup municipal de Santa Perpètua en Comú, format per Isabel García Ripoll, Sergio Hernández Castellano, Ana María Bajo Correa, Marçal Solà García, Adelino Macías González, Julio Pérez Albero, Jorge Navarro Soligó, Sandra Gómez Jiménez, Tamar Zamora Hinojosa i Jessica Jiménez Aranda. En serà portaveu titular Adelino Macías González i portaveu suplent Marçal Solà García. L'altre grup municipal constituït és el grup municipal d'Esquerra Republicana, format per Laura Oliver Perdigones, Sergi García Vázquez, Laura Sánchez Pascual, Albert Bonàs Tomàs, essent-ne portaveu Laura Oliver Perdigones i el portaveu suplent Sergi García Vázquez. L'altre grup municipal és el grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya, format per Pere García Gómez, Olga Valenzuela Albuixec, Joan Martínez García i Antonia Luis Romero. El portaveu serà en Pere García Gómez i la suplent Olga Valenzuela Albuixec. L'altre grup és el grup municipal popular, format per la regidora Júlia González González, que exercirà també la funció de portaveu. L'altre grup és el grup municipal de Vox, format per Santiago Delgado Ortiz, que en serà portaveu. I, per últim, el grup municipal de Ciutadans, format per Kevin Romero Navas, que en serà també portaveu. Molt bé, gràcies, secretari. Passem a donar compte dels decrets de la presidència. El primer és el decret de nomenament dels tinents d'alcaldia.
Sí, els diferents decrets. El primer d'ells és els dos decrets pels quals es fan el nomenament dels tinents d'alcaldia, un total de 6 tinents d'alcaldia. El següent seria l'1-2-2, són els decrets pels quals s'aprova l'estructura de l'administració municipal executiva i es formulen les delegacions de l'alcaldia als diferents regidors i regidores de la corporació. El següent, el corresponent a l'1-2-3, és el decret pel qual es disposa quina és la composició de la Junta de Govern local i quines són les delegacions que es confereixen per part de l'alcaldia. L'altre decret és el punt 1-2-4, és el decret de delegació de la presidència de les comissions informatives. I, per últim, hi ha el decret de nomenament de personal eventual, que és un decret de continuïtat del personal eventual que estava en aquests moments en l'Ajuntament. Molt bé, gràcies, secretari. I tal com els deia, de les propostes d'acord, que són 7 propostes, l'explicació serà conjunta i després passarem a la votació per separat. Té la paraula el senyor Adelino com a portaveu. Endavant, regidor. Senyora alcaldessa, regidores, regidors, treballadors i treballadors de l'Ajuntament, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Des del punt de vista de la futura acció política d'aquesta legislatura, la legislatura 2023-2027, estem davant d'un moment important. Aquest segon ple de la legislatura és el d'organització dels diferents òrgans municipals i el de composició de l'equip de govern de l'Ajuntament. Per entendre els set decrets que ha explicat abans el senyor secretari i les 7 propostes, hem de parlar de com estem organitzats a l'Ajuntament de Santa Perpètua. Un ajuntament que és un gran prestador de serveis i generador d'acció de canvi i de millora de la qualitat de vida i on treballen més de 400 persones directament i 120 persones a l'empresa municipal Mogo de Serveis. És, doncs, una estructura complexa que s'ha dotat d'una organització de comandament i d'execució. Des del punt de vista polític i tècnic, la gestió dels serveis públics la fem amb una estructura que té 5 nivells de responsabilitat. En primer lloc, estem els càrrecs electes, l'alcaldessa, les regidores i els regidors, responsables últims de l'acció municipal. A continuació, els directors i les directors d'àrea, tenim 3 àrees conformades, més l'alcaldia. Després venen caps de servei i, a continuació, en aquesta escala de comandament, caps d'unitat. Finalment, i no menys important per això, el personal ha escrit els diferents serveis i les unitats operatives. Si explico una mica com hem aconseguit aquesta organització en un temps que jo diria rècord, segurament entendrem una mica més. El febrer del 2020 vam aprovar la nova estructura i organització, exactament el dia 10 de febrer. El febrer del 21 i el maig del 22 vam modificar l'organització de l'Ajuntament per fer adaptacions internes dins del conjunt de l'estructura. El desembre de 2022, el desembre de l'any passat, amb efectes del gener d'aquest any, vam aprovar la nova relació de llocs de treball i l'adequació de les retribucions. Aquesta última tasca d'aprovació de la nova relació de llocs de treball i de l'adequació retributiva del conjunt del personal de l'Ajuntament és una tasca que havien treballat conjuntament, negociada conjuntament amb els sindicats USOC, UGT i Comissions Obreres, i va ser aprovada en aquest cas per unanimitat Ajuntament i sindicats. I sobre aquesta base de conjunt que els explicava, és sobre la que hem configurat el nou cartipàs i també sobre la que configurarem el pla de mandat. És una base que té molt clar quines són les premisses. Les premisses són continuar transformant Santa Perpètua i millorant la qualitat de vida de la gent. Per això és una base també d'acció política. Perquè el cartipàs ja ho diu, i el pla de mandat encara més, perquè estem davant d'un ajuntament rigorós, responsable i transparent,
perquè en aquesta nova proposta de Cartipàs reforçarem les polítiques de convivència i la seguretat ciutadana, així com la participació, el dret a l'habitatge i els serveis públics. És una proposta de govern la que els hi presentem per fer front a l'emergència climàtica i que continuarà promovent els vincles entre les persones per relacionar-nos, per cuidar-nos i per crear comunitat. És un govern que segueix tenint com a premissa el de no deixar ningú enrere. Reforçarem les accions per millorar el transport públic, la mobilitat i l'espai públic. I apostem per la modernització del parc industrial, del comerç de proximitat i les oportunitats d'ocupació i de formació per a tothom. I per donar compliment a aquests compromisos amb la ciutadania, comptem amb un equip polític i tècnic molt altament capacitat i amb una estructura adient, que és el que els he explicat abans. I què implica aquesta nova proposta de composició del govern municipal? És una proposta on reforcem la capacitat d'acció transversal de l'Ajuntament. Molt important, reforcem la capacitat d'acció transversal de l'Ajuntament. Queden més competències que es queden situades a l'alcaldia, com la coordinació dels plans estratègics, de les inversions o de la realització del nou pla d'ordenació municipal, que la passada legislatura estaven dins del conjunt de l'àrea abans anomenada presidència. I aquest reforç, a més, ve confirmat per la creació de la nova regidoria de presidència, també situada a l'alcaldia, per reforçar aquesta coordinació de l'acció del govern local. I per això també què fem? També adequem l'estructura organitzativa existent, els he parlat abans, als reptes que tenim pel davant. La necessitat de l'habitatge, especialment entre els joves, les polítiques actives en defensa del planeta i la lluita contra l'emergència climàtica, la defensa del benestar animal, conscienciar-nos de la convivència amb els animals i les persones, les polítiques de creixement econòmic i social sostenible, molt importants, també la seguretat ciutadana, i donar, com no pot ser d'una altra manera, una major importància als drets i als deures de la ciutadania, perquè nosaltres a Santa Perpètua vivim en una ciutat diversa. Aquesta nova especialització i reforç en la dedicació de les responsabilitats atorgades impliquen nous esforços per donar compliment al pla de mandat i, especialment, com els he dit abans, per fer de la nostra acció de govern un instrument en la millora de la qualitat de vida de la gent de Santa Perpètua i reforçar la modernització de la ciutat. I és de justícia establir una proporcionalitat també entre les retribucions i les responsabilitats. Abans parlaven de les persones amb responsabilitat executiva de l'organització municipal. I torno aquí per fer una explicació d'una de les propostes que estan a dins de l'ordre del dia i que presentem a aprovació. Deia fa una estona que estem davant de 5 nivells de responsabilitat. D'aquests 5 nivells, 4 han vist adequada la seva retribució recentment. Un director d'àrea a l'Ajuntament de Santa Perpètua té una retribució de l'entorn dels 70.000 euros. Un cap de servei i una cap de servei gira entre els 60 i els 65.000 euros anuals. I així mateix, les caps d'unitat tenen una retribució de entre 50 i 50.000 euros a l'any. Només els càrrecs electes, que som els que estem al final o al principi, segons es miri, de la responsabilitat executiva i de direcció, som el col·lectiu que ens cal una adequació proporcional de les retribucions. I és normal que tinguem una retribució similar als càrrecs, al personal executiu, al personal de comandament de l'estructura organitzativa del conjunt de l'Ajuntament.
i que encara que som les persones últimes del treball que es fa a l'Ajuntament, nosaltres considerem que des d'un punt de vista de coherència cal mantenir-nos a la banda baixa d'aquest conjunt de retribucions, a la banda baixa del conjunt de retribucions del personal de comandament de l'Ajuntament. I d'altra banda, i finalment, també considerem que és molt important, que fem rendiment de comptes de la nostra acció com a regidors, com a regidores, com a càrrecs públics, que fem rendiment de comptes, i això demostrarà si les correccions que fem en aquest moment, si les actualitzacions que fem en aquest moment es corresponen al llarg de la legislatura o no, o s'han de modificar. En aquest sentit, aquest equip de govern farà un esforç en que la transparència en l'acció de govern tingui també criteris d'avaluació que permetin això que els he dit abans. Estem, doncs, si em permeten que ho digui, davant d'una proposta d'organització i composició de gestió moderna que respondrà als reptes que ens hem establert al pacte de govern i al pla de mandat, i per això els demanem el seu recolzament a les propostes que passarem a aprovació. Moltes gràcies, regidor. Passem a fer el torn de paraules. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Bueno, gracias, alcaldesa. Gracias al ponente por la explicación. Ha sido muy clara y es de agradecer. En primer lugar, lo que sí que querría dejar claro es que reconozco la importancia y el valor del servicio público. Los cargos electos desempeñamos un papel crucial en el desarrollo y en el bienestar de nuestra comunidad, especialmente los cargos electos con responsabilidad del Gobierno, como son la mayoría de ustedes. Pero, sin embargo, también es fundamental recordar que el servicio público no debe de ser una oportunidad para el enriquecimiento personal. Muchos de vosotros vais a pasar a percibir unas cantidades de dinero que difícilmente podríais cobrar en una empresa privada, y tenéis que ser conscientes de ello, porque aquí en política estamos de paso, o por lo menos deberíamos estarlo. En una sociedad basada en principios liberales como la nuestra, es esencial garantizar esa equidad y esa responsabilidad en el uso de los recursos públicos. Los aumentos de sueldo deben estar justificados por mejoras o logros o, en definitiva, por cosas tangibles, ¿no?, y una clara necesidad de hacerlo. No podemos permitir que se otorguen aumentos sin esa evaluación exhaustiva y sin tener en cuenta las dificultades económicas también que atraviesan muchos de nuestros vecinos. Entrando ya en las diferentes propuestas, nos ha sorprendido particularmente la del asesor de alcaldía, quien continúa en el cargo, como se ha visto en uno de los decretos, el asesor de alcaldía, como digo, que va a experimentar una subida de casi 20.000 euros en su sueldo de un día para otro prácticamente, pasando de cobrar 43.000 euros al año a 61.000 euros al año. ¿Obedece esta subida a esas mejoras, a esos logros, a esos elementos tangibles y a una clara necesidad? Pues yo creo que no, creo que debe tener que ver con otra cosa y no la compartimos. Sobre las delegaciones en los diferentes concejales de gobierno y las diferentes concejalías o áreas que va a liderar cada uno de ustedes, poco tengo que decir porque al final, bueno, su gobierno, se han repartido las diferentes responsabilidades como han considerado ustedes oportuno, pero sí que nos llama la atención algunos casos concretos y que voy a pasar a comentar a continuación. Particularmente nos ha sorprendido el de Laura Sánchez, que va a liderar el área de bienestar animal. Me gustaría desearle suerte en primer lugar y sobre todo también tenderle la mano por si necesita ayuda, por si no da abasto con la cantidad de trabajo que va a tener en su área. Así que si en algún momento se ve sobrepasada, de verdad, no lo dude. Ese trabajo que va a desarrollar no es gratis para los vecinos de Santa Perpetua. Y aunque no tenga usted ni una dedicación exclusiva ni parcial, sí que va a percibir una cantidad importante de dinero
que va a rozar los 2.400 euros, que no está nada, que no está nada mal. En este pleno no solo conocemos cuánto nos cuesta a todos los vecinos su concejalía de bienestar animal, o sea, su trabajo al frente de esa concejalía, sino el precio que vamos a pagar todos por tener a Esquerra dentro del gobierno, en lugar de la oposición planteándose como la alternativa al gobierno, a Isabel García, después de tantísimos años en Santa Perpetua. Voy a hacer un repaso muy rápido. En realidad es para desearle suerte, así que tampoco voy a ir mucho más allá. En primer lugar, tenemos a Laura Oliver, 49.000 euros. Le deseo mucha suerte en sus nuevas, en su nuevo cargo y en las funciones que va a desarrollar a partir de ahora. Sin más, creo que ha desperdiciado usted una oportunidad que no va a transformar nada, porque la llave de la caja la tienen otros, pero aún así espero que haga usted un buen trabajo al frente de sus nuevas responsabilidades. A Sergi García también, 49.000 euros. Mucha suerte, tienes una de las áreas más importantes, que yo considero que es de las más importantes, que es la de la seguridad ciudadana en el municipio. Creo que es un regalo envenenado, porque hay mucho trabajo ahí que hacer. No sé realmente qué vas a aportar, pero estoy seguro que aprenderás mucho. Albert, menudo trabajo el tuyo. A ti, más que suerte, te voy a desear muchísima paciencia para poder desarrollar tu trabajo, que estoy seguro que también le vas a dedicar no solo ese 75% de dedicación, sino mucho más por 35.000 euros. Y Laura, como ya he comentado, pues alrededor de unos 28.000-29.000 euros al año. En total, esto pues suma como unos 163.000 euros al año, que es el precio que vamos a pagar todos para que en Comú pueda gestionar esa transición de una manera más tranquila. Es cierto que ha habido un aumento generalizado de los salarios, y como decía antes, no podemos hacerlo sin tener en cuenta las necesidades que pasan muchos de nuestros vecinos. La verdad es que me hubiese gustado hacer un repaso de todos vosotros, pero como ha dicho antes la alcaldesa, vamos a tratar de limitar el tiempo de nuestras intervenciones. Así que invito a la ciudadanía a que consulte todas estas propuestas que van hoy a votación, porque son bastante interesantes y marcan las líneas de este gobierno que arranca ahora. Y sí que voy a acabar felicitando a las dos concejales que también son nuevas en gobierno, que sois vosotras dos, a Tamar por esa nueva concejalía de nueva creación. Esperamos que te vaya bien también. Y a usted, Jessica, perdona, que se me haya ido el nombre. En medio ambiente ha tenido un predecesor que creo que va a ser difícil, le ha dejado el pabellón bien alto, pero espero que esté a la altura. Y sin más, simplemente, bueno, total, el sentido del voto, bueno, pues algunas serán en contra, otras abstención y otras a favor. Molt bé, regidor. Gràcies. Té la paraula el senyor Pere García. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Pel que fa als decrets corresponents a l'estructura d'administració municipal i les delegacions a favor dels regidors i nomenaments, són qüestions que vostès han decidit i podem compartir algunes i discrepar amb altres. Vostès tenen la majoria i vostès han decidit que sigui així. Només els temps permetrà saber si ha estat l'encertada, tot i que mai sabrem si altres opcions haguessin estat més positives. Sí que vull fer constar el nostre total desacord amb les retribucions acordades per l'equip de govern actual, Comuns i Esquerra Republicana, per pagar els actuals regidors i alcaldessa. Vull recordar que a l'inici del mandat anterior, l'any 2019, quan nosaltres, PSC, érem govern amb els comuns, van reduir aquestes despeses concretament per rebaixar els costos en 36.634,92 euros a l'any. Ara, aquesta nova estructura que vostès ens presenten suposa un increment prou significatiu de 111.494,97 anual. Cal considerar que aquests sous al gener ja es van incrementar. És a dir, en relació al pressupost aprovat del 2023, que té assignat un import de 459.115,43, ara passa a 570.610,40. Cal avisar als perpetuents i a les perpetuenques que pagarem amb nòmines als nous regidors i regidores i alcaldessa un 24% més que fa un any.
i que, com ja dic, ja incorporava l'increment del 2023. Per tant, estem parlant d'un 27%, a l'espera d'un 1% més, podem arribar a un increment d'un 28%. Però sempre ha hagut l'enteniment. No podem apujar els sous de l'equip de govern en conjunt un 28% en 6 mesos. Això és un govern d'esquerres i progressista? Que la progressió ho sàpiga. Que sàpiga que han votat. Perquè això no és progressisme ni és ser d'esquerres. En referència al personal eventual, és el mateix cas o pitjor? Passem d'un pressupost del 2023 de 92.204 amb 78 a 107.483 amb 95, amb un increment de 15.279 amb 17 euros i mantenint els dos eventuals, però ara amb dos sous diferenciats per dues persones que han de realitzar una mateixa tasca. Estem parlant d'un increment del 16,6, del 16,6, però quin percentatge s'ha incrementat a un d'ells, ja els hi dic jo, el 33%. És que ni els pensionistes de Santa Perpètua van veure tant increment aquest any. I sobre el personal eventual vull fer un apunt concretament el seu portaveu del grup republicà va dir textualment en un ple i que va remarcar amb el nostre partit durant 4 o 5 plens. Esquerra aposta per no tenir càrrecs de confiança extern, referint-se als càrrecs eventuals. Entenem que la casa té suficients tècnics com perquè s'habilitin i es doni la responsabilitat d'aquests tècnics per exercir aquests càrrecs. No ens cal personal extern. Regidors d'Esquerra Republicana, siguin coherents amb les seves paraules, siguin coherents amb el seu electorat o quedaran ja marcat al primer ple com un grup que enganya a la ciutadania quan arriben al poder. Encara sou a temps, perquè ara no només mantenen el nombre de càrrecs de confiança, sinó que a més els incrementen el sou i a un d'ells més d'un 33%. I per finalitzar, em poden indicar de quina partida trauran aquests 126.774,14 euros per cobrir aquests increments salarials al que s'ha d'afegir al cost de la Seguretat Social, que és aproximadament un 40% més? Perquè quan nosaltres vam proposar la congelació dels impostos al 2023, els comuns ens deien que era impossible congelar-los perquè no podrien quadrar el pressupost. Ara veiem el per què. L'increment que vostès proposaven era per apujar els sous amb aquest 28%. Això no ho vaig llegir al seu programa electoral. Per nosaltres és impossible poder justificar aquest increment. Cal ser empàtic, escoltar la ciutadania i veure que aquesta pateix, que té problemes per fer la compra o pagar les seves hipoteques, ni els treballadors de la casa que han tingut un increment d'un 2,5%. És per temes com el d'avui que el PSC estem a l'oposició. El nostre grup votarà en contra. Molt bé, gràcies, regidors. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa, novament. Em preocupa, sempre em preocupa moltíssim els missatges de circ. Jo respecto moltíssim el missatge intel·ligent, el missatge irònic, però el missatge de circ no és un tema que em faci molta il·lusió escoltar. Això de... és pensar d'entrada que un regidor, una regidora, un departament, una unitat de l'Ajuntament no tindrà càrrega de treball i que els regidors i les regidores venen a enriquir-se, ostres, ho has de dir que és un missatge de circ, perquè si no hauria de pensar que és una altra cosa. D'altra banda, aquesta actualització de les retribucions dels càrrecs electes és una actualització que s'ajusta perfectament a dret, però no només que s'ajusta a dret, que no és possiblement el més important, que s'ajusta a l'estructura retributiva del conjunt de l'Ajuntament. És que els regidors i les regidores són menys que qualsevol professional que estigui a l'escala executiva d'una administració? És que són menys? No són ni més ni menys. De vegades, ostres, és com una certa... hi ha com una certa hipocresia, no?, envers a les retribucions dels càrrecs electes. La resta del món sí, però els regidors que no tinguin les assignacions o que no tinguin les retribucions que els hi pertoca. No només actualitzem les retribucions
de les persones que estem o que estarem a dedicació a l'Ajuntament, també fem amb les assignacions de les persones que estan a l'oposició, la mateixa actualització, idèntica en percentatge, efectivament, no en diners, perquè si els diners són diferents, el resultat del percentatge també és diferent. Puc entendre l'argumentari, però no el comparteixo. I el que no comparteixo tampoc, efectivament, és allò de tornar enrere, de que nosaltres vam dir que es congelessin els impostos i vostès tenien amagat que farien aquesta modificació de retribucions. Oiga, eso es mentira. Está bien como argumento para ponerlo encima de la mesa, pero no vale para una oposición seria. No vale para una oposición seria. No es la primera vez que los compañeros del PSC y algunos hemos tenido conversaciones sobre las retribuciones de los cargos públicos. Y ya saben, efectivamente, que yo he escuchado a compañeros del PSC decir que en la nueva legislatura habían perdido ingresos respecto de la legislatura 15-19. Ostras, ¿qué pasa? ¿Que ahora cuando te planteas una recuperación, una actualización, ahora no vale? No vale porque estoy en la oposición, claro. Cuando estaba en el gobierno sí valía. Hubiera valido en el gobierno. Però, clar, imagino que s'ha de dir el que s'ha de dir. A mi el que em dol més, de veritat, són els prop de 14.000 o els prop de 15.000 euros que pagarem a alguns per escoltar-los a cada plenari, per fer propostes gens ni mica constructives, gens ni mica intel·ligents, per venir a fer circ. Això sí que em dol molt. No em dol tant els diners que farem per persones que treballaran de valent com han treballat altres en altres moments. Jo no estic dient que les persones amb les que hem col·laborat en la passada legislatura no hagin fet la seva feina. Això no he dit mai i no ho diré. Com han treballat de valent en altres moments. Reconec aquesta realitat perquè, efectivament, així ha estat. I crec que hem de ser seriosos en aquest sentit. Hem de ser seriosos, posar les coses amb el seu nom. Si fem una actualització d'una mica més de 200 euros mensuals sobre el sou de base d'un regidor. D'una mica més de 200 euros mensuals, sí, és cert. Però també nosaltres som els responsables finals de l'acció d'aquest Ajuntament, de l'acció executiva d'aquest Ajuntament. I crec que hem de tenir una retribució proporcional i estem mantenint-nos a la banda baixa del personal executiu, de l'estructura executiva de l'Ajuntament. Amb la qual cosa, sí, molt bé, els arguments, farem servir els percentatges, faran les publicacions que correspongui, els altres també explicarem el que haguem d'explicar. Tenim pel davant, com hem tingut en altres moments, però també tenim pel davant un projecte, un cartipàs amb un pla de mandat molt important, amb una voluntat de fer un esforç més en la millora de la qualitat de vida, en la millora de la prestació de serveis, en la modernització de Santa Perpètua. Tenim per davant tot això i el que estem fent és adequant les retribucions a aquesta realitat que tenim pel davant. Sí, 200 euros al mes. Sí, aproximadament, 200 euros al mes. Moltes gràcies. Cap més paraula? Endavant, senyor Pere García. Vull donar les gràcies al ponent per la seva explicació. Quan parlem de missatge de circ, no vull entrar en polèmiques, però aquí hem tingut més d'un de missatge de circ. Nosaltres no estem dient que la gent no farà la seva feina, en absolut. Tenim claríssim que aquests regidors desenvoluparan la seva feina amb claredat. Però el fet d'ajustar el salari s'ha de mirar també els moments. I nosaltres sí, lògicament, quan vam tindre baixant-se el sou, a ningú li fa gràcia baixar-se el sou, però ho vam fer. I ens podíem queixar perfectament, però ho vam mantindre i ho vam fer.
El que no s'entén és aquesta pujada, que sí, vostè diu que són 200 euros, però, bueno, hauria que veure. A mi les xifres no enquadren. Potser si a la web sortissin els salaris del 2023 podria fer la comparativa els del 22, que no surten, podria fer la comparativa en el 2023. I podríem veure realment aquest increment de cada un dels regidors, aquests 200 euros que vostè diu lineals, si és així o no és així. No? Perquè realment no ha crescut tant l'equip de govern. L'equip de govern en aquest moment són una persona més. Tots anem a lluitar perquè millorem i millorar. Però quan diem també d'equiparar els sous, perquè clar, hem fet la RLT, que sí, a uns funcionaris se'ls ha pujat. I amb 172 funcionaris no se'ls ha pujat res, o sigui que no tothom se li ha pujat. No? O sigui que tampoc és una cosa que ha sigut equitativa ni per tothom, ha sigut amb un acord, però hi ha gent que no se li ha pujat. Amb la qual cosa, aquesta obligació de pujar doncs, perquè la feina que fem s'ho mereix, que no dic que no, que s'ho mereixin, hem de mirar el moment i la situació. La situació d'aquest moment jo crec que no és l'adequada per fer una pujada ja ni d'aquests 28% del total global. D'aquestes percepcions no ho entenc. Ni això, ni un 4, ni un 5%. No ho entenc. Quan s'està pujant als altres treballadors de la casa un 2,5%. Res més. Té la paraula el ponent. El 28% serà en el conjunt de la partida, no? Que no és el 28, però bueno, ja sé que vostè ha fet servir 1 + 1 = 3. Ja ho he vist, no és així. Serà en el conjunt de la partida, però efectivament les retribucions no tenen aquest increment. Ara si sortim d'aquí dient, no, els regidors han un 28% d'increment, no és cert. Hi ha més gent amb unes determinades dedicacions, efectivament el conjunt suma més. Però no és que no estiguem davant d'aquest increment. Ja li he explicat que són una mica més de 200 euros al mes, però sí, és molt fàcil. Només han d'agafar la nòmina d'algú de vostès del passat mes de maig. És així de senzill. I calcular el cost d'un regidor amb dedicació exclusiva i el cost d'un regidor amb dedicació exclusiva. No cal que sigui ni president de comissió informativa ni que sigui portaveu. Només han de fer el càlcul. I els hi surten els números. Segur que els surten els números. Si no, el proper plenari ja m'ho diran vostès. Segur que sí. O sigui, amb la qual realment estem davant d'això, d'una adequació, d'una actualització, a la banda baixa del personal executiu de l'Ajuntament. Només això. Efectivament, vostè ja sap, perquè vostè ha estat president d'àrea i vostè també ha estat portaveu. Vostè ja sap que quan estàs a dedicació exclusiva sumes més per ser president i per ser portaveu, i sumes més també per ser portaveu suplent. Vostès coneixen aquesta mecànica. No hem variat aquesta mecànica. L'únic que he fet és aquesta actualització dels 200 euros mensuals, una mica més de 200 euros mensuals, brutos. Brutos. També coneixen vostès, i molt millor que jo, molts de vostès, la realitat entre el sueldo bruto antes d'impuestos i el de després d'impuestos. O sigui que al final és això. Hi ha més gent amb dedicació exclusiva i amb dedicacions parcials, hi ha més persones, perquè hi ha aquesta proposta de reforç de l'entorn de l'alcaldia amb més competències, i efectivament també vull explicar el personal eventual que està vinculat a l'alcaldia. El funcionari eventual vinculat a l'alcaldia fa tasques de cap de gabinet. Fa tasques de cap de gabinet, però no ho fa en aquesta nova legislatura. Ho porta fent fa molts anys. No assessora un grup municipal, assessora el conjunt del govern municipal. Treballa pel conjunt del govern municipal. I el que hem fet és actualitzar posant-li un sou a la banda baixa dels caps de servei. No hem fet altra cosa. A la banda baixa dels caps de servei. Podríem haver pensat que a la banda alta dels caps de servei, perquè treballes pel conjunt de l'organització municipal, pel conjunt de l'Ajuntament, pel conjunt del govern, i ara encara més. Haurà de coordinar des del punt de vista tècnic les inversions que estan a l'alcaldia, els plans estratègics que estan en inversions,
i la redacció del nou pla d'ordenació municipal per la banda que li pertoca, amb la seva proximitat, que també està alcaldia, més càrrega de feina, més justificació encara, encara més justificació. Moltes gràcies. Molt bé. Mirin, abans de passar aquest punt a aprovació, sí que m'agradaria també intervenir, com faig cada 4 anys, perquè cada 4 anys en la Constitució del nou Ajuntament i en l'organització del nou govern, el tema de retribucions a l'equip polític és un tema recurrent dels grups municipals de l'oposició. En aquest tema es pot fer molt populisme i demagògia si així es considera. Com a alcaldessa sí que vull deixar molt clar que les retribucions a l'equip polític que conforma el govern local són equilibrades i proporcionades si les comparem amb d'altres ajuntaments del nostre entorn. Hem de tenir en compte que venim d'un procés de valoració de llocs de treball de tota la plantilla municipal i que aquest procés de forma majoritària ha significat un increment de retribucions pels treballadors i treballadores de la plantilla. Des de fa molts anys sempre he defensat que els increments salarials dels polítics serien els corresponents als que afecten a la plantilla a partir de l'aplicació de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat i així ha estat. Per tant, en l'inici d'aquest nou mandat municipal també és just que s'incrementin les retribucions a l'equip polític de l'Ajuntament a partir del procés de valoració dels llocs de treball de la plantilla municipal que vam realitzar en l'anterior mandat. Pel que fa a les comentaris crítiques realitzades a l'increment salarial de l'assessor d'alcaldia i cap de gabinet, les raons són que en aquest mandat, com ha comentat ja el meu company, són que en aquest nou mandat les seves responsabilitats es veuen incrementades per les majors competències que situen a l'alcaldia, com la coordinació dels plans estratègics, de les inversions o de la realització d'un nou pla d'ordenació urbanística municipal, però a més per la creació de la nova regidoria de presidència, també situada a l'alcaldia, per reforçar la coordinació de l'acció de govern local. El que s'ha fet és assimilar la retribució d'aquesta figura a la d'un cap de servei de l'Ajuntament. Vull recordar també que els increments aprovats afecten el govern local i també a l'oposició, que s'han vist incrementades les aportacions econòmiques per assistència als òrgans municipals, a la figura dels portaveus i a les aportacions als grups municipals. En definitiva, les retribucions als polítics d'aquest Ajuntament, ja siguin de govern o d'oposició, són justes, equilibrades i proporcionades. El més important és que ja siguem govern o oposició, demostrem a la ciutadania que les retribucions econòmiques que rebem responen al nostre nivell de dedicació i de responsabilitat per contribuir a la millora de la ciutat i de la vida de la nostra gent, que en definitiva és el que espera la ciutadania de nosaltres. I ara, si sense més, passem al punt a votació. Perdó. Sí, diferents punts a votació. Començarem pel primer, que és la proposta d'acord relativa a la periodicitat de les sessions ordinàries del ple municipal. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Aquest era l'1-3-1. Passem a l'1-3-2, que és la proposta d'acord relativa a la periodicitat de les sessions ordinàries de la Junta de Govern Local. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. El punt 1.3.3 és la proposta d'acord de composició de les comissions informatives i designació de representants als òrgans col·legiats i a institucions. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. El 1.3.4 és la proposta d'acord relativa a la delegació de competències del ple a favor de la Junta de Govern Local. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. L'1.3.5 és la proposta d'acord relativa a indemnitzacions i retribucions dels càrrecs electes i aportacions als grups municipals. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, grup municipal d'Esquerra Republicana i grup municipal popular, i els vots en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya, del grup municipal de Ciutadans i del grup municipal de Vox.
El punt 1.3.6 és la proposta d'acord sobre creació i retribucions del personal eventual. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, grup municipal d'Esquerra Republicana, grup municipal popular i els vots en contra dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Ciutadans i Vox. I el darrer punt, que és la proposta d'acord sobre creació i retribucions del personal directiu. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, grup municipal d'Esquerra Republicana, grup municipal popular i els vots en contra dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, grup municipal de Ciutadans i grup municipal de Vox. Gràcies, secretari. Després d'escoltar els portaveus dels grups municipals i de les votacions realitzades, permeteu-me unes paraules per destacar algunes idees que em semblen importants en l'inici d'un nou mandat municipal. El conjunt dels decrets dels que s'han donat compte al ple i dels acords que s'han votat representen les eines necessàries per desenvolupar i executar l'ambiciós pla de mandat que hem acordat els grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya per aquest mandat 2023-2027 que tot just ara iniciem. L'estructura i la composició del nou govern municipal, les delegacions polítiques de competències en els regidors i regidores i l'estructura tècnica responen a l'objectiu principal i prioritari de complir el pla de mandat acordat. Un pla de mandat que representa el compromís del govern municipal davant de la ciutadania per portar a terme tot allò que l'electorat va votar de forma majoritària a les eleccions municipals del passat 28 de maig per Santa Perpètua. El pla de mandat que avui hem anunciat i que en els propers dies estarà a disposició de tota la ciutadania s'estructura en un document de 100 propostes agrupades en 3 eixos programàtics. Organització i serveis generals, un ajuntament rigorós, proper, modern, eficient i transparent, al servei de la ciutadania i motor de la millora de la ciutat. Un ajuntament que aprofita les tecnologies per ser més eficaç i que lluita contra la bretxa digital per no deixar ningú enrere. Drets de la ciutadania i servei a les persones, reforçant la convivència, la seguretat ciutadana, la participació del veïnat, el dret a l'habitatge i els serveis públics generals, per un municipi on les necessitats de la ciutadania estiguin al centre de l'acció política de l'Ajuntament, especialment de les persones i famílies més vulnerables. En quant a territori, acció climàtica i desenvolupament local, un projecte de ciutat que fa front a l'emergència climàtica en la que vivim, que impulsa la modernització del parc industrial, el comerç de proximitat i les oportunitats de formació i ocupació per tota la ciutadania. Moltes de les actuacions realitzades a l'anterior mandat requereixen continuïtat en el temps perquè siguin més efectives i que tants bons resultats han donat a la ciutat. El pla de mandat es composa de 100 propostes i iniciatives perquè Santa Perpètua segueixi millorant, avançant, guanyant qualitat de vida i prestigi i centralitat en el territori i donant respostes als nous reptes que tenim plantejats com a ciutat i com a societat. A diferència d'altres administracions, a Santa Perpètua ha estat fàcil arribar a l'acord polític i programàtic entre els grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya. Ens hagués agradat constituir un govern progressista encara més ampli, però no ha estat possible. L'alt nivell de coincidència programàtica en els programes que varen presentar les eleccions municipals i una valoració positiva del balanç de govern realitzat en l'anterior mandat ha permès configurar l'acord del pla de mandat i el nou govern local. Per tant, el més important d'aquest ple extraordinari de Cartipàs i organització de l'Ajuntament és que hem configurat les eines al servei del desenvolupament i compliment de l'ambiciós pla de mandat que ens compromet davant de tota la ciutadania. Un pla de mandat per seguir millorant la vida de la gent,
les infraestructures i els equipaments, la creació d'ocupació i activitat econòmica, treballar contra l'emergència climàtica i per la protecció del medi ambient. Sense més, moltes gràcies per la vostra atenció i s'aixeca el ple. Molt bona nit a tothom. Doncs amb aquesta intervenció de l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, que s'ha pronunciat sobre la idea del nou mandat municipal fruit de l'acord entre Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya, on ha presentat que formaran un total de 100 propostes agrupades en 3 eixos programàtics. Fins aquí ha estat aquest primer ple del mandat, on s'ha donat compte del cartipàs municipal, l'agrupació de decrets i resolucions que articulen les mesures organitzatives que a l'inici de cada mandat determinen les característiques pròpies de l'organització i el funcionament de la corporació municipal. L'organigrama polític i l'estructura municipal de Santa Perpètua manté les 3 grans àrees d'actuació: organització i serveis generals, territori, acció climàtica i desenvolupament local i drets de la ciutadania i serveis a les persones. La sessió d'avui també ha donat a conèixer l'estructura d'administració municipal i les delegacions d'alcaldia a favor de regidors i regidores de la corporació, el decret de composició de la Junta de Govern local i delegació de competències de l'alcaldia al seu favor, el decret de delegació de la presidència de comissions informatives i el decret de nomenament de personal eventual. La Junta de Govern local està formada per l'alcaldessa i per 6 tinences d'alcaldia. La corporació ha aprovat 7 acords, com la periodicitat de les sessions ordinàries del ple municipal, que serà l'últim dijous de mes, les sessions ordinàries de la Junta de Govern local, una a la setmana, la composició de les comissions informatives i designació de representants a l'òrgans col·legiats i a institucions, la delegació de competències del ple a favor de la Junta de Govern local. Tots aquests apartats s'han aprovat per unanimitat. On no hi ha acord unànime ha estat en la creació i retribucions del personal eventual i personal directiu, que ha comptat amb l'oposició del Partit dels Socialistes de Catalunya, de Ciutadans i de Vox. I també s'han pronunciat en contra el portaveu del grup municipal socialista, Pere García, i del portaveu de Ciutadans, Kevin Romero, sobre les indemnitzacions i retribucions dels càrrecs electes i les aportacions als grups municipals. En el decurs dels informatius de demà divendres tindran un resum del que ha donat de si aquesta sessió plenària extraordinària de la Corporació de Santa Perpètua. Per la nostra part, això és tot. Tornem la connexió als estudis centrals de Ràdio Santa Perpètua. Molt bona nit.